Dia, president Puigdemont, no pots estar aquí, però ets com si fossis, estaries aquí davant. Li donem un aplaudiment, veritat. Abans de donar pas a la Gemma Geis, voldria explicar tres motius, tres raons, tres grups de raons pel que vaig dir sí a tancar la llista per Girona, una persona de Sant Gregori, que compromesa, però no podia dir-li que no. I per tant, la Gemma i jo som les del sí més que les del no. Per tant, vull donar un primer bloc que segurament comparteixen vostès de raons polítiques. Amb la Gemma i amb tots vostès, o amb la majoria de vostès, crec que compartim el compromís per la llibertat de Catalunya, per una Catalunya lliure. També compartim que volem fer-ho junts i juntes i no desertarem d'aquest objectiu, encara que uns desertin, alguns desertin. També perquè nosaltres no tenim amnèsia, ni normalitzem la repressió ni ens oblidem de l'exili. Treballarem, evidentment, perquè s'acabi la repressió, perquè no hi ha hagut cap amnistia, no hi ha hagut reconeixement de res i perquè el president Puigdemont a l'exili i totes les persones que estan fora tornin. Amb la Gemma compartim, òbviament, un model de patriotisme. Un model de patriotisme que òbviament, té a veure amb els drets nacionals, amb una llengua minoritzada que a darrere del bilingüisme regressa, amb una Catalunya multilingüe, com si no fos el català la llengua pròpia. Però, òbviament, també compartim amb la Gemma que el nostre patriotisme té a veure amb la vida quotidiana. Té a veure, alcaldessa, Gemma, amb les ciutats. Les ciutats són clarament el projecte de vida de la gent perquè puguin fer els seus projectes de vida. Per tant, nosaltres venim i el segon bloc de raons té a veure amb la ciutat de Girona. Quan m'ho va demanar vaig pensar, mira, li dec a Girona. Li dec moltes coses en aquesta ciutat que algunes vostès no coneixen. I per això tancaré aquesta llista amb molt d'orgull. La Gemma i jo, igual que vostès, estimem Girona. Ens sentim orgullosos de Girona, però no som els de la Girona Rai. No som, perquè tenim la mirada pròxima. Jo vaig créixer en aquesta ciutat. Em vaig formar com a persona, primer, en l'Institut Vicenç Vives. Per ell també ho faig. I pels que l'han continuat. Per l'Institut del Barri Vell, que va permetre a la meva mare que arribés a ser infermera i llevadora. El meu pare, que arribés a ser veterinari des dels maristes, des de l'Institut dels Maristes del Barri Vell. Per el Trueta, que em va fer créixer com a persona i em va enfrontar a davant de la sida. Per l'Associació Comunitària Antisida de Girona. Per l'Hospital Santa Caterina, que el va acompanyar a ben morir en el meu pare, quan estava en aquesta ciutat. Perquè vostès no saben, jo cada dissabte acompanyava la meva àvia, una dona forta, la Marina, que mai va entendre perquè em vaig dedicar a la política, perquè va viure la repressió dura de la guerra civil i de la postguerra, republicana, que se li va incautar el que tenien, que va veure com el seu marit i el seu pare van estar a punt de ser condemnats, van ser condemnats a mort, encara que després se'ls va commutar la pena. Jo venia a Can Guarmoner a comprar. Acompanyava amb ells al bestiat, al mercat del bestiat de cada dissabte. La meva família tenia una fonda al carrer Santa Clara, una fleca, en Cel Claver, l'Acadèmia Iats de la Marina. La meva mare l'acompanyava el germà Sàbet, que en dèiem així en aquell moment, els albergues. Acompanyava el meu pare a Vilarroja a visitar el bestiar de la gent que vivia a Vilarroja. I per molts i molts motius, també pel Pont Major, perquè hi van viure també exiliats del franquisme els meus sogres, el meu marit, i ara passaré als motius més personals que té a veure amb la Gemma. La Gemma és filla d'uns pares que conec molt bé, d'uns pares que tenien un taller elèctric davant d'obres públiques del Pont Major, on va néixer i viure el meu marit, que està aquí. Els meus sogres que venien d'Almeria i que treballaven
a Obres Públiques, també exiliats d'aquest franquisme silent. Amb ells vaig créixer. Vàrem jugar a bàsquet a Domeny, en el centre parroquial. I la Gemma és fruit també d'això, d'una dona d'un barri, de gent treballadora, emprenedora, autoexigent, professional, com jo, que a més va fer una cosa que molts de nosaltres hem fet, va sortir de la seva zona de confort. No és que la universitat sigui fàcil, no voldria dir això, però ella com jo sempre havia pensat que seria una metgessa de l'hospital i van passar coses, segurament la sida, i vaig acabar a la política local, a la política autonòmica i a donar suport a la llibertat d'aquest país. Per tant, ella és això, Gemma. Ets una professional que en moments claus de la vida, quan la vida ens posa davant de disjuntives, fas un pas al davant. Recordin vostès, amb llàgrimes als ulls del 2013, quan jo deixo el PSC. Jo soc socialista, no me n'amago, perquè el socialisme democràtic no és patrimoni de ningú, de cap partit polític, però soc catalanista per damunt de tot. I quan un partit que fins en aquell moment era catalanista deixa endarrere el dret dels pobles a l'autodeterminació, no pretenia que es passés a l'independentisme. Però realment un no pot en aquests moments tan importants, i la gent ho va fer. Va deixar la seva zona de confort per dedicar-se a la política, com molts altres, deixant una vida professional segurament més enfilada, o la que ella havia pensat. També és una dona amb talent, òbviament. És una dona viatjada, que dic jo, que sap comparar què fer de Girona comparat amb molts llocs del món que ha estat com a docent o com a investigadora. Però també per un altre motiu que l'entendran. És una dona valenta. Ja saben que a casa meu, per part de pare, venim d'una casa que es diu Cal Valent, Cal Valent de Salt. Però la Gemma és això. És una dona feminista, d'un feminisme igual que el meu, inclusiu, que necessitem els homes per construir la igualtat d'oportunitats, que reivindica com a tot, sense fragmentació, com a dona, com a mare. Estan aquí els seus fills i el seu company. Com a filla, com a neta, com a amiga. És amiga dels seus amics. Jo ho he vist amb amics comuns que passen moments difícils. Sempre troba temps per fer el cafè amb la gent que ho passa malament. Sempre respon, però sobretot, i ara em dirigeixo als que seran part d'aquest equip i de molta gent que hem d'ajudar a que la Gemma sigui la propera alcaldessa de la ciutat de Girona, perquè hi ha projecte per la ciutat. Talent, connexió, ella ho va dir-ho, i valors, recordin. Aquests són els 3 claus d'aquest projecte. El farem entre tots. I finalment hi ha un motiu, segurament ella no hagués pensat en mi, però jo li vull dir aquí. Crec que hi ha un canvi important amb els lideratges. Avui necessitem lideratges cooperatius, que creïn xarxes, que no només venguin allò que a vegades és impossible i que a més facin una cosa que li agraeixo molt, perquè molt sovint ens n'oblidem que els projectes, perquè per ser projectes per tothom han de ser intergeneracionals. Sisplau, Gemma, no te n'oblidis, Necessitem la mirada de les persones més grans, de les persones adultes, de les persones de la teva generació, dels més joves, dels nens i nenes. Aquest és un element substantiu. Per tant, fixi's, som, per tant, del patriotisme de la vida quotidiana. Aquestes són les raons, n'hi ha moltes més, però raons polítiques, raons que li dec a la ciutat de Girona. I també raons personals, perquè el personal també compta. I ara la Gemma els explicarà qui són els primers 15 d'aquesta llista. No en tinc ni idea de qui són. Ara he vist moltes cares aquí que ben bé no sé el llistat. Hi haurà, jo crec, evidència de que són persones que també segurament deixen els seus espais més confortables i en un moment de descrèdit de la política ho reivindico totalment. Hem de tornar el crèdit a la política perquè, si no, la democràcia s'afebleix. Són persones ben segur, Gemma, que compartiran amb tots nosaltres i amb tots els ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat magnífica espai, temps, feina, idees, treball, resiliència per millorar la vida de la gent. Transversalitat sense compartimentar el que fan, perquè
ja ho has dit tu i ho tornaràs a explicar, és triar persones perquè puguin tirar endavant no només una candidatura, la mobilització suficient i les complicitats suficients com han fet amb tots nosaltres. Moltes i moltes gràcies a tothom per estar aquí. Endavant, Gemma Geis! La Girona que estimo, la que somio. Bon dia a tots, l'alcaldessa, en Jami, els regidors i regidores, totes les persones que avui ens acompanyeu. N'hi ha molts que estem nerviosos avui i també m'agradaria fer una salutació especial a un alumne meu, a Martí Riera, que em va dir que treballaria per ser avui aquí. Vam dir des del principi que això era un projecte per a les persones, per a les 103.000 persones que viuen a la ciutat de Girona, i fa uns dies vaig explicar quines eren aquestes 3 caixes, aquests 3 conceptes que ens havien d'ajudar a fer aquesta Girona pensant a 15, a 20 anys vista, i parlàvem d'una Girona amb talent, una Girona connectada i una Girona amb valors. I començaré pels valors, perquè els valors són els fonaments d'una societat forta, col·laborativa, que treballa pel bé comú, amb respecte per la gent gran i els joves, que rema per garantir la igualtat d'oportunitats i el benestar de tots els seus ciutadans, que aposta per una educació completa per tothom, perquè els nens i nenes tinguin les millors competències i estiguin ben preparats pel futur. Connectada a les persones, al seu dia a dia, als barris, a l'àrea metropolitana, també connectada digitalment per poder tancar tantes bretxes que encara són existents, però sense perdre el contacte humà, la quotidianitat. Connectada a Europa, mirada europea i els reptes de la sostenibilitat, la transició energètica, l'entorn urbà, els espais verds, l'aigua i la vida. Una Girona amb talent, que a Girona en tenim molt, i ara en veureu alguns exemples de tots els àmbits: mèdic, esportiu, sanitari, econòmic, de comerç, cultural, gastronòmic, agroalimentari, universitari, tecnològic, de recerca. L'hem de fer aflorar, mallar-lo amb tots els sectors i actors de la ciutat, i així els beneficis s'amplifiquin i facin una Girona millor pel seu entorn, però també, sobretot, pel dia a dia de les persones. Aquell dia us vaig explicar que tot aquest projecte de Girona, una Girona amb talent, connectada i amb valors, l'hem de fer en equip, amb un equip que estimi la ciutat de Girona, que estimi les persones, que estiguin preparades, amb vocació de servei públic i que destinin el seu temps, una part de la seva vida, en aquesta ciutat i fer finalment que cada dia les persones que visquin en aquesta ciutat siguin felices. Per tant, unes persones que puguin tirar aquest projecte endavant. Doncs bé, avui és el dia per presentar-vos a aquestes persones que m'acompanyen. D'aquests 27 membres de la llista, ara explicarem quins són els 15 primers, i la llista està feta amb aquest objectiu, per donar resposta a aquests reptes que creiem que hem d'assumir com a ciutat. Per tant, comencem i comencem amb el número 15. El número 15 és el Lluís Masdevall Aybar. El Lluís és un emprenedor de Sant Narcís, és gerent d'una empresa i d'ofici impressor. L'emprenedoria la porta al seu ADN, té una empenta imparable i no para mai quiet amb l'empresa d'impressió que va fundar l'any 2006. Si parlem de valors i de talent, el Lluís en té per donar i vendre i ell sempre posa molt èmfasi en els valors. I a més és una persona oberta, dialogant i facilitador de consensos. Té un tarannà que impregnarà tota la candidatura i és l'exemple d'emprenedoria que hem de potenciar, facilitar a la ciutat i també posar en valor els oficis. L'exemple d'emprenedoria que hem de seguir potenciant, que ens ha de permetre tenir un ecosistema emprenedor i que les nostres persones que vulguin emprendre no fa falta que ho facin de Barcelona, sinó que tinguin una xarxa aquí, Girona, per fer-ho. Una manera també de retenir el talent de Girona, que no marxi, que es quedi aquí, que puguin desenvolupar el seu projecte de vida, que puguin desenvolupar el seu projecte d'empresa. I per això en Lluís Masdevall és en aquesta llista, per la seva experiència, per la seva emprenedoria, per fer-se aquest recorregut que va començar en situacions molt complicades des dels 14 o 15 anys, és un home que s'ha fet absolutament sol,
I per això avui en Lluís no ens pot acompanyar, perquè precisament la seva tasca té una delegació a París, i on l'empresa que va fundar fa 7 anys, i per tant avui, com que està a París, envia un missatge des de París de per què ell s'ha sumat en aquesta llista. Bon dia a tothom. Gemma, companyes i companys de la candidatura, gironines i gironins que heu tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos avui. Disculpeu la meva absència, per qüestions professionals no puc estar aquí amb vosaltres, que més voldria. La Gemma ja ha explicat una miqueta el meu perfil professional i per tant no hi puc afegir gaire res més. Des d'un punt de vista personal em considero una persona inquieta, una persona compromesa i una persona pencaire, o almenys això diuen de mi, vaja. No ho saps a vegades, definir-te tu mateix a vegades costa una mica. Des d'un punt de vista polític sempre he pensat que les polítiques han d'estar fetes per les persones. Això és bàsic i principal, que a vegades sembla que no sigui així, i jo crec que una de les coses que m'ha engrescat del programa i del projecte de la Gemma és això, és a dir, vol centrar la seva política en les persones i els projectes que iran al voltant de tot això es centraran en la gent de Girona, per fer una ciutat potent, una ciutat que millori, una ciutat que miri al futur amb garanties i amb il·lusió. Per això ha creat un equip increïble, ja el veureu, l'equip AS és de trac i mocador, almenys a mi m'ho ha semblat, o almenys m'ho sembla, els conec i sé com són i sé que ho donaran tot per la ciutat. No afegeixo gaire res més, aportaré el meu gra de sorra i amb molta il·lusió i amb moltes ganes, i res més. Endavant Girona, molta força i visca Catalunya lliure. Important això. El número 14 és en Xavier Gasau i Fita, director general del Bàsquet Girona i a més assessor financer. En Xavi representa el que tenim, que és una ciutat amb molt talent esportiu. Sabeu com tenim 4 equips. En Xavier representa aquest talent que tenim a la ciutat. Sabeu que tenim 4 equips a primera, el bàsquet femení, el masculí, el futbol i el hoquei, i que l'hem de potenciar, l'hem d'estimar i l'hem de connectar també amb altres sectors de la ciutat, com la salut, l'economia, el lleure, l'educació. I per això també en Xavier és en aquest llistat de ciutat, és saltenc de naixement i veí de la Devesa. Sempre ha tingut una relació estreta amb l'esport gironí, va fer de periodista esportiu en un diari també d'aquesta ciutat quan era més jove, i abans d'assumir la responsabilitat de dirigir el Bàsquet Girona ara fa gairebé 3 anys, havia estat assessor financer i treballat en diverses entitats bancàries i financeres. És una persona d'experiència acreditada que suma aquest projecte perquè també puguem fer aquest salt que els assumiem amb la ciutat de Girona i on l'esport n'és absolutament present. Moltíssimes gràcies. Junts mirarem endavant i podrem fer realitat el que imagino. Bon dia a tothom. Primer de tot, gràcies per ser aquí. Afrontem aquest nou repte amb molta motivació, com es diria al món de l'esport, i amb moltes ganes. Els que em coneixen saben que sóc una persona que m'agrada tenir complicitats, aliances, buscar el consens, i creiem que si ho fem d'aquesta manera aconseguirem una ciutat molt més potent i molt més gran del que és, que ens l'estimem molt i que hem fet moltes coses durant aquests anys, però creiem que podem seguir creixent i fer-la cada vegada més potent. La Gemma em va engrescar quan vaig començar a parlar amb ella, amb el seu entusiasme, la seva valentia, les seves ganes i la seva sinceritat. Jo crec que és una persona molt sincera que va de cares, i crec que avui en dia a Girona trobo a faltar, i a altres llocs del món, persones com la Gemma, amb la seva energia, amb la seva positivitat, amb les seves ganes de canviar les coses que no funcionen, de perfeccionar les coses que ja van bé, i penso que una persona com ella és la més preparada per liderar aquest projecte, i amb l'equip que tots estem aquí, que és un equip amb una capacitat de treball
amb una energia, amb uns valors i amb una manera de fer, crec que serem un dream team, no? Com es diu també en el món de l'esport, i amb una líder com la Gemma serem imparables. Per tant, encantat per afrontar aquest repte i amb molta il·lusió. El número 13 és la Sònia Valero. La Sònia Valero és treballadora de la Generalitat de Catalunya i representa que aquesta ciutat que diguem que ha d'estar connectada també és important persones com la Sònia. La Sònia fa més de 20 anys que és treballadora pública a la Generalitat de Catalunya, està als serveis territorials de jocs i espectacles, on, entre altres funcions, atén a consultes, queixes i peticions dels ciutadans i també a l'àrea d'atenció a la ludopatia. També ha estat a les àrees d'atenció ciutadana, registres, serveis de suport a la gestió de l'alumnat de diferents instituts de la ciutat. Estima i molt el seu barri, Sant Narcís, i és secretari de l'Associació de Veïns i membre dels Manaies. Jo crec que representa aquesta necessitat de connectar-nos als barris, a les persones, als teixits associatius, i estava molt nerviosa, però a mi fa molta il·lusió que la Sònia també assumi aquesta candidatura. Sentir de nou la plena llibertat, perquè és el moment de decidir el que vull. La vida del demà la comencem avui. Hola, bon dia. Bé, la vida de barri, la vida associativa, penso que és el que dona vida a les ciutats. Soc de Sant Narcís, soc membre de l'Associació de Veïns i Veïnes del barri, soc membre dels Manaies, sempre estic a tot arreu, allà on faci falta, ajudant, col·laborant, motivant, mobilitzant a la gent, on faci falta. Mai he estat en política, però el dia que la Gemma m'ho va demanar i em va explicar el que tenia en ment, vaig veure que encaixava molt amb la meva manera de veure la vida, el món. Per la Gemma, el seu projecte és per les persones i les persones. I a mi el que m'agradaria és donar la meva visió associativa. Crec, sincerament, que el projecte de la Gemma és el millor per a la ciutat, el millor. I fem el que fem, ho farem pensant en tothom. Moltes gràcies. Ho ha fet molt bé. Escolteu, el número 12, Santi Cots Serrano. En Santi Cots és enginyer informàtic i doctor també en gestió de la qualitat de la Universitat de Girona. En Santi és d'aquelles persones que fa poc soroll, poca fressa, però que sempre hi és. Es va criar al barri de Sant Narcís, ara va viure durant una època a Fontejau i ara viu a Montilivi. És enginyer informàtic, té un doctorat en gestió de serveis i de la qualitat i és molt expert en el seu àmbit i ara mateix és el coordinador tècnic del projecte d'acreditació institucional de qualitat de la Universitat de Girona, la nostra universitat, la meva universitat, on ha estat treballant els darrers 25 anys. La seva expertesa en processos de digitalització, de modernització de l'administració, del seu funcionament, crec que és molt important la seva visió, perquè ens pot ajudar que aquest Ajuntament encara pugui ser més eficient, més digital, més transparent, també adaptar-nos als nous reptes que ens canvien molt ràpid el nostre dia a dia. I per tant, també la gestió de les dades obertes, retiment de comptes, avaluació de les polítiques públiques abans i després de la presa de decisions. Per tant, per mi és un goig que en Santi Cots també sumi en aquesta candidatura. I podré fer realitat el que imagino. La Girona que estimo. Bé, doncs jo us he d'explicar per què sóc aquí, no? Suposo que podria dir el mateix que pot dir qualsevol que es presenta a l'Ajuntament, que és que vol millorar la seva ciutat. Això ho volem tots, ho volen els de les altres candidatures també, això és cert. Però hi ha una cosa que fa diferent aquesta, jo crec, i es percep, no? I com deia la Gemma a la introducció, jo em dedico a la qualitat, no? Això resumint és fer les coses bé. Fer les coses bé permet tirar endavant els grans projectes, permet millorar l'Ajuntament perquè el servei al ciutadà sigui millor, i això necessita una cosa, que és d'un gran equip. I aquest és el gran equip. Això us ho dic com a expert d'alguna manera, però també com a ciutadà m'amoïna una mica, o és una cosa que sempre penso, que és
què passarà amb les coses que no es poden planificar, amb aquelles que s'han d'improvisar? Qui apareixerà el dia que tinguem un problema com a ciutadans? Doncs gent com aquesta, gent bona, gent potent, que ens ajudarà. Per tant, jo el que he de dir és que jo he tingut la sort d'anar teixint una complicitat amb la Gemma a poc, no? Ens coneixem de fa temps i cada vegada una mica hi ha més sintonia i he tingut la sort també que darrerament hem anat comentant, no? Què t'assembla aquest? La llista l'ha fet ella i jo no sabia el que hi havia, no? De fet, el que no sabia és que hi seria jo i sabia d'altres persones, no? I a mesura que t'ho va explicant vas veient la potència de l'equip, no? I per tant, com pots dir que no a ajudar la teva ciutat, però en aquest equip, no? I els grans equips, tots ho sabeu, no sumen, multipliquen i jo intentaré ajudar que aquest equip encara sigui més potent. Moltes gràcies, Gemma. Tanta nervis que no ho faríem bé i que la primera vegada i tot això, és que el de la mar de bé. I a mi molta il·lusió de poder anar ben acompanyada, perquè ja ho diuen que si vols anar lluny, vés acompanyat. I per tant, és la millor manera sempre d'avançar. Amb el número 11 ens acompanyarà l'Anna Sallabona i Collell. L'Anna és llicenciada en Administració... Sembla si ja podeu aplaudir. L'Anna és llicenciada en Administració d'Empreses i Economia, és la cap de sala de l'Auditori de Girona. Sempre he dit que les polítiques amb els joves les hem de fer no pels joves, sinó amb els joves. I per tant l'Anna s'incorpora en aquesta regidoria i ja us dic que no portarà allò del jovent. Em sembla que els joves estan molt preparats per portar altres àmbits i això d'etiquetar els joves amb el jovent, doncs no, tenen competències i tenen suficient expertesa i talent com per poder assumir altres àmbits. L'Anna crec que ens dona aquesta mirada global, transversal, integral del que es fa a l'Ajuntament des de la perspectiva d'una persona jove, també les problemàtiques que tenen, què demanen a l'Ajuntament, quins són els canals de comunicació. L'Anna és una persona que no para quieta perquè tot i que el dia té 24 hores, l'Anna té el doble grau, a MADI Economia, ha estat atleta, entrenadora d'atletisme al GEC, és actualment la cap de sala de l'Auditori de Girona i això que us deia, com que a més el dia sembla que per ella té més de 24 hores, també és voluntària al CAU de Vistalegre i és vicepresidenta dels Manaies de Girona, doncs que ara també tindrà molta feina. I per tant crec que és exemple de joves preparats, de joves que poden assumir moltes responsabilitats i de joves que hem de treballar amb ells i no per ells. Per tant, moltíssimes gràcies, Anna. Junts mirarem endavant i podrem fer realitat el que imagino. Bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies Gemma per la presentació. Doncs dir-vos que el principal motiu pel qual he decidit sumar-me a aquesta candidatura és bàsicament pel que ha dit la Gemma. Sentim a dir molt sovint que es fan polítiques pels joves, però realment a l'hora de fer-se no ens tenen en compte i no pensen en nosaltres. És per això que em fa especial il·lusió poder aportar aquesta visió, aquest punt de vista des d'una part més jove, per tal que tot el que es faci a l'Ajuntament de la meva ciutat ens tingui en compte i ens escolti, perquè de ben segur que tenim moltes coses a dir. I dir-vos que vinc amb moltíssima energia, sobretot amb moltes i moltes ganes de treballar per aconseguir que Girona sigui de tots i per tots. Gràcies. La número 10 és la Mercè Rigau García Gascó. La Mercè és professora de música a l'actualment Institut de Montilivi a Girona i és compositora principalment de cançons infantils. És directora musical del projecte UAP, Cantata per la Pau, un projecte que arriba a una quarantena de centres de secundària de la demarcació de Girona de fa 15 anys, que educa els adolescents amb una educació global per la transformació social i a través de les arts escèniques i la música. També ha impulsat l'associació coral i musical Preludi i dirigeix el cor juvenil i d'adults. La música és una eina absolutament essencial a la formació i l'educació en valors dels joves i per això en aquest projecte, que l'educació i els valors és tan important, s'havia de sumar una persona com la Mercè. I a més, la Mercè té ànima, té una ànima molt especial que quan l'encoratja, quan veus com parla amb els seus alumnes i per tant a mi em fa especial il·lusió també que aquesta ànima de la Mercè pugui sumar en aquest projecte de ciutat a l'Ajuntament de Girona. Moltes gràcies, Mercè. Que imagino
dia i moltes gràcies per ser aquí. Els infants i els adolescents són el nostre futur. Pels que em coneixeu ja sabeu que són la força que em fan lluitar i lluitar cada dia més. El meu desig més gros és ajudar a la Gemma a construir una xarxa educativa a la ciutat de Girona on tots els infants es puguin desenvolupar lliurement. Vull que l'educació en les arts i en la cultura sigui accessible a tothom. Una xarxa oberta que ens permeti ser una mica millor com a societat, basada en els valors. Si volem millorar la societat, hem de millorar l'educació i hem educat en els alumnes amb aquest art i amb aquests valors. I la música ens pot ajudar a expressar-nos d'aquesta manera a ser molt millors. Estic convençuda, Gemma, que amb tu ho aconseguirem. Per tu, per Girona, la Girona que jo estimo més. Avançarem plegats amb un somni en comú. Bé, escolteu, el número 9, si abans començàvem amb un vídeo des de París, el 9 està al Japó, que tenia reunions amb l'empresa on treballa i volia explicar als seus clients que se sumava una llista a l'Ajuntament de Girona i els japonesos sabeu com són, que milionari personalment. Per tant, el número 9 és en Jordi Utiel i Torres, expert en qualitat en el sector carni i molt coneixedor d'aquest món i a més del món de l'esport. En Jordi, qui el conegui sap que és un apassionat, jo diria que és la paraula, apassionat pel món dels esports, presideix la sectorial de Junts de Catalunya de l'esport i creu en aquest paper absolutament fonamental, cohesionador que té l'esport a la nostra societat conjuntament amb la música, l'educació. A mi m'agrada molt en Jordi perquè és una persona, Marta, molt detallista, una persona molt detallista, amb molta capacitat de negociació i d'escolta i que sap connectar molt bé amb les persones i agafar, poder tenir aquesta empatia amb les persones per poder negociar, per poder ajudar, per poder escoltar. Per tant, crec que aquesta és una gran habilitat i en Jordi és un gran exponent. Però, a més, ve de l'àmbit del sector alimentari. Actualment, a les comarques gironines, les exportacions del sector carni han augmentat fins a un 18% i és un gran repte global que tenim com a societat i sobretot a Girona, què farem amb les empreses càrniques, amb el món aquest que està en evolució. Per tant, crec que aquesta mirada la pot portar i, a més, és una persona que també ve l'àmbit de la gestió de la qualitat, de l'àmbit comercial i, per tant, més aquesta passió pels esports, crec que també és una persona que sumarà absolutament en aquesta llista i en aquesta lliga, no parlem d'esports, i ahir ens va gravar un missatge que està de trànsit tornant del Japó. Hola a tothom, em sap greu avui no ser aquí amb vosaltres, en aquesta presentació de part de l'equip de la llista que encapçala la Gemma, però us tinc ben presents. Ja heu començat a veure part de les persones que serem en aquesta llista i realment fa patxoca. És un orgull ser-ne part. De fet, una de les meves motivacions per ser a l'equip de la Gemma Geis, a banda del seu lideratge, idees clares i projecte ferm, ha sigut el trobar-hi persones amb qui compartim idees i un model de ciutat per Girona, que prioritza el benestar col·lectiu i el desenvolupament industrial i comercial, que pensa en tots i cadascun dels ciutadans. M'estreno en això de les llistes electorals i ho faig amb el convenciment d'estar acompanyant a la futura alcaldessa de Girona, que plegats farem una gran feina. N'estic 100% convençut. Moltes gràcies. Molt bé. El número 8. El número 8 de la Mercè Garcia és economista i auditora de comptes de més de 30 empreses gironines, de les quals bàsicament es dedica a millorar el seu funcionament i el seu rendiment. Fa més de 25 anys que s'ocupa la gestió integral d'empreses. La seva experiència i la seva visió en la gestió és important en un engranatge d'una administració, perquè administrar els recursos de manera eficient i rigorosa també ha de ser una de les banderes de l'acció de govern de qualsevol equip i, per tant, en aquest sentit, nosaltres serà també absolutament prioritari. N'he parlat amb ella de la necessitat imperiosa, sempre ho hem de fer, perquè sempre hi ha capacitat de millorar tots aquests processos per atendre molt millor també els ciutadans i ciutadanes de Girona. I a més, fa 15 anys que estava vinculada a la política, segurament sense fer aquest pas tan explícit, però m'ho deia l'altre dia que va ser també les primeres persones que a la llista del president Puigdemont a les municipals hi va sumar i, per tant, moltíssima sort també amb la Mercè de poder comptar amb ella i endavant.
moltes gràcies per estar aquí i acompanyar-nos. M'agradaria explicar-vos el per què estic acompanyant a la Gemma. M'incorporo al seu projecte perquè comparteixo amb ella la seva estima per la ciutat, pel país i, per tant, per la seva gent. Sé que amb un govern municipal fort, preparat i compromès, podrem arribar a que Girona lideri el projecte d'arribar a la independència del nostre país, Catalunya. Visca Catalunya! M'il·lusiona molt el projecte, com ella l'explica, l'emoció que hi posa, i això es transmet, és molt important, i la fortalesa que crec que té i que ens transmet a tots. És per això que vull aportar, i suposo que igual que tots els candidats, la meva força, la meva preparació i el meu compromís per tots vosaltres. La Girona que estimo, la que imagino. Amb el número 7, l'Albert Carreras. L'Albert és nascut al carrer del Carme i ara veí de les Pedreres. És un advocat que fa més de 25 anys que exerceix. Molts el coneixereu perquè va liderar el grup de voluntaris del dret de defensa de Girona i que, a més, va presentar la querella col·lectiva per la violència policial de l'1 d'octubre. Per tant, el seu compromís inequívoc, granític, que diria el conseller Rull, amb la defensa dels drets socials, dels drets civils. També és un advocat que té aquesta mirada amb les persones, per la seva expertesa, per la seva relació també amb la protecció dels drets socials, que ha col·laborat activament en projectes de voluntariat com la Fundació Teresa Ferrer, i per tant aquesta suma d'aquests drets socials, però d'aquests drets civils, la seva visió humanista i, a més, ell també com és com a persona, crec que també és un gran fitxatge que podem fer a la llista de Junts per Catalunya i li agraeixo moltíssim que s'hi hagi pogut sumar. Moltíssimes gràcies, Albert. Comencem avui. Això és la Girona que estimo, la que imagino, la Girona que estimo. Bon dia i moltes gràcies per ser aquí, per acompanyar-nos avui. Com ha dit la Gemma, el compromís que adquireixo és compartit amb tots els companys i companyes de la candidatura. Per mi, la ciutat és el nucli d'allà on comencem a formar-nos com a persones, adquirim els valors, aprenem i ens comencem a relacionar. D'aquí que el govern municipal per mi és un repte molt important. La ciutat de Girona és allà on m'he format, on he crescut i m'he relacionat com a persona amb el meu entorn. I això és precisament una de les raons que quan vaig conèixer el programa de la Gemma, quan vaig conèixer la Gemma ja ens coneixíem, però quan vàrem intercanviar parers sobre com ha de funcionar la ciutat em va convèncer. Em va convèncer el seu programa, em va convèncer les seves idees sobre la connectivitat que ha de tenir Girona, sobretot sobre els valors i sobre l'educació. En moltes coses vàrem connectar de seguida. Però és que a part, quan parles amb la Gemma, et transmet la seva determinació, el seu convenciment de poder fer les coses que Girona necessita, la Girona de present i sobretot la Girona de futur. I amb això la Gemma és convincent i no li va costar massa poder-me convèncer en sumar-me a la llista. Per mi és un repte treballar per Girona, però és un privilegi i penso tornar-lo amb esforç i dedicació i el coneixement que hagi pogut adquirir. I sobretot voldria que Girona, i ho serà, segueixi sent el referent que porti en el camí cap a la independència de Catalunya. Això és tot i us agraeixo que estigueu aquí. I amb el seu número 6, això ho tenia escrit però ara ho diré, perquè crec que les polítiques públiques en un país, en una ciutat, hem de reivindicar la professió de les infermeres. Ho vaig fer quan era consellera
i ho segueixo fent ara. Necessitem infermeres a la política i a la gestió pública de les diferents polítiques a totes les administracions públiques. Un país modern és un país que té infermeres al capdavant de la gestió pública. Per això per mi és un goig que la Sílvia Bosch, la Sílvia, que és infermera i psicòloga, la Sílvia fa 35 anys que treballa al sector sanitari, actualment és la supervisora d'hospitalització de la Clínica Girona, és professora associada del Departament d'Infermeria de la Universitat de Girona i actualment forma part de la Junta de Govern del Col·legi Oficial d'Infermers i Infermeres de Girona. És una persona absolutament enamorada de la seva professió, treballadora i compromesa amb la feina. Enamorada també de la ciutat on va néixer i créixer, i ella sempre recorda que al Mercat del Lleó de jove ajudava la seva mare, la Pilar, a la fleca. Un dels temes per mi absolutament importants, i per tant a més d'en dir ho has de fer, és tot el tema de l'atenció psicològica i la salut mental. I això serà un aspecte sumament important en aquesta llista i per tant incorporem una persona on la seva expertesa des de la seva vessant d'infermera però també de psicòloga ens pugui ajudar a combatre un dels grans reptes que té la nostra societat, que és tot allò que fa referència a la salut mental. Moltíssimes gràcies, Lídia. La vida del demà la comencem avui. Això és la Girona que estimo, la que imagino. Bon dia a tothom, moltes gràcies per estar aquí, gràcies Gemma. Que difícil és dir no a la Gemma, que difícil és dir-li no quan és una persona que contempla tan fermament la nostra professió. Una professió que vetlla per la humanització de tots els ciutadans i ciutadanes. Una professió que vetlla per al seu benestar biològic, psicològic i social. Em va costar molt dir no a la Gemma. Va costar molt perquè vaig veure un reconeixement i una sensibilització cap a tots els ciutadans. El motiu de presentar-me a la llista, a part de ser molt difícil dir-te que no, Gemma, és assumir el repte de treballar per Girona, de treballar per aquesta magnífica ciutat, aquesta ciutat on vaig néixer, on vaig créixer i on el penso entomar amb responsabilitat, amb rigor i sobretot amb molta il·lusió i compromís. En compromís per tots els ciutadans i ciutadanes, perquè penso que és important aquesta vessant emocional de tots vosaltres. L'atenció psicològica i la salut mental són cada dia més presents en el dia a dia de les famílies. I s'ha d'afrontar amb ganes, amb empenta, amb força i amb idees. I amb la Gemma hi veig aquesta força i aquestes ganes. No hi ha res impossible. Si posem ganes i posem il·lusió. Gràcies. Bé, amb el número 5, la Maria Àngels Planes i Crous. La Maria Àngels, tots la coneixeu i crec que té algunes de les característiques que sempre sumen un equip, que és eficàcia, eficiència i rigor. La Maria Àngels és llicenciada en Ciències Econòmiques per la UNED i té un bagatge d'experiència a les administracions públiques, des de responsable de gestió econòmica i d'exportació a la zona portuària nord, i des de llavors ha dut a terme en anys molt complicats, i en aquests darrers encara més, tots els que heu estat regidors, des del Glòria, la pandèmia, ara també tota la situació econòmica fruit de la guerra, i per tant crec que és una persona que porta aquesta voluntat de dedicació, aquesta eficiència, aquest coneixement, i per tant, com que crec que és una gran coneixedora de l'administració i ha acreditat molt bona gestió econòmica que s'ha fet des de l'Ajuntament i necessitem també tots experiència, estic molt content també que la Maria Àngels volgués continuar en aquest equip. Això és la Girona que estimo, la que imagino, la Girona que estimo. Bé, molt bon dia a tothom. Tot
tot i l'experiència això imposa, tinc que dir-ho. Estic molt contenta de poder avui estar aquí, en aquest nou projecte, on jo puc portar, com ha dit la Gemma, el coneixement, l'experiència en la gestió de les administracions, però tot i l'experiència, a vegades el que sí que he après és que te trobes en situacions complicades, difícils, que les has de resoldre en noves situacions, que les has d'entomar, has de donar el millor de tu per intentar solucionar aquests problemes que tenen les persones. Com ha dit la Gemma, han estat 4 anys complicats, 4 anys difícils, però ens n'hem sortit i avui estic aquí amb moltes ganes, amb molta il·lusió de formar part d'aquest nou equip que encapçala la Gemma. La Gemma és una gran candidata, una candidata que està molt preparada i que segur serà una gran alcaldessa i la propera alcaldessa de Girona. Moltíssimes gràcies. La comencem avui. Això és... I ja anem acabant, però jo creia que era important explicar d'un, perquè això és un equip, jo al final sóc una peça més i els equips són... cada persona és important. I també em fa molta il·lusió que el número 4 de la llista pugui ser en Lluís Martí. En Lluís Martí la gent no ho sap, però ens coneixíem de l'àrea de dret administratiu i jo sé que és una persona molt solvent des de l'àmbit del dret urbanístic, del dret administratiu, i això és una base absolutament imprescindible en la gestió d'un ajuntament. Un dels reptes que tenim, i el compartim, és aquesta necessitat d'adaptar les ciutats al canvi climàtic, de fer-les que siguin més fàcil de poder viure per nosaltres. Tenim el repte de l'aigua, tenim el repte també de crear refugis climàtics per la ciutat, tenim el repte de fer aquestes ciutats més verdes, més humanes, més equilibrades, i per tant aquesta barreja també entre urbanisme i canvi climàtic. I per tant, en Lluís, que si ara haguéssim de llegir el currículum segurament acabaríem fins al vespre, però és llicenciat en dret, òbviament, però és una persona especialista en l'àmbit del dret administratiu i el que no sap és aquesta connexió entre dret urbanístic i dret ambiental, que crec que pot ajudar moltíssim a la ciutat i em fa molta il·lusió també que hagi volgut continuar. Moltíssimes gràcies. Molt amables, gràcies per ser aquí. És un goig veure aquesta plaça amb tanta gent amiga. S'ha dit moltes coses. És evident, com podeu imaginar, que quan una persona com la Gemma o abans la nostra alcaldessa, la Marta, et demanen de treballar per la ciutat, no pots dir que no. És un motiu d'orgull, et genera un compromís molt ferm, molta responsabilitat, és així, i aquest, evidentment, és un primer motiu per dir que sí. En el meu cas hi ha un segon motiu molt important, que és que, també ho ha dit la Maria Àngels, aquest mandat està sent molt difícil, molt complicat. Us puc assegurar, en dono fe, que hem treballat tot el que hem pogut i més, ens hi hem deixat la pell, ens hi estem deixant, i per tant l'Eduard, l'Eva, la Marta, la Núria, en Martí, la Glòria, la Maria Àngels i la nostra alcaldessa, la Marta Madrenes, al capdavant, us ben prometo que ens hi estem deixant la pell. Hem lluitat contra tot un seguit d'adversitats que mai ens haguéssim pogut imaginar. Vam començar amb el temporal Glòria, els seus embats, les seves conseqüències. Van seguir amb una pandèmia que ningú es podia imaginar que ens podria passar. Va ser extremadament dur i en aquest sentit s'ha de dir que l'Ajuntament va respondre, els treballadors públics varen respondre i els hi estem molt agraïts i els hi estem molt reconeguts. I després ens han vingut les dures conseqüències de la guerra d'Ucraïna, amb aquesta inflació galopant i totes les derivades que venen que han influït molt i molt. I a més encara hi hauríem d'afegir, perquè és així, és la realitat, una burocràcia i uns procediments especialment farragosos que ens impedeixen moltes vegades ser tan eficients com voldríem ser. Per aquest motiu hem tirat molts i molts projectes endavant, n'estem molt i molt satisfets, però també hi ha molts projectes en els que hi hem treballat molt i molt i que encara no han vist la llum i que en breu veuran la llum i que estarem molt satisfets que la ciutadania, que els gironins i les gironines els puguin veure. Us puc dir, companys de l'equip de govern de Junts per Catalunya Girona, que estic especialment orgullós i és un honor per mi treballar amb vosaltres. Sisplau, un aplaudiment per a ells. Junts mirarem endavant i podrem fer realitat el clima.
tercer motiu, ja és evident, és perquè quan la Gemma va exposar quin és el seu projecte, és un projecte especialment engrescador. Quan veus la il·lusió que hi posa i sobretot el rigor amb el que planteja les oportunitats que es presenten, no pots dir que no. És aquest valors, aquest talent, aquesta connectivitat, connectar precisament valors amb talent, connectar projectes i idees, perquè aquests projectes i idees es facin realitat i vulguin fer que Girona encara sigui una ciutat d'èxit, millor que ara si pot ser, i perquè tots en podem gaudir. Som-hi, endavant, gràcies. I podem fer realitat el que imagino. Molt bé, dono fe, que em va dir. És que hi ha uns quants projectes que vull continuar seguint endavant i crec que està molt bé. Està molt bé. El número 3, la Núria Riquelme i Zurita. La veu de la Núria Riquelme segurament us és familiar a molts dels que sou aquí, jo en dono fe perquè ara em passejo moltes vegades amb ella i em deia, l'escoltava. Ella és de l'Eixample, va néixer a la travessera de la Creu i va ser presidenta de l'AFA Xemenis. És una comunicadora de raça, fa ràdio des dels 18 anys i l'heu sentida a Ràdio Girona de la cadena SER o Ona Girona i després a Barcelona, Ona Catalana, Catalunya Ràdio i els últims 10 anys a RAC1, on ha presentat nombrosos programes com la versió estiuenca del Món a RAC1 o versió RAC1. En aquest projecte de Vida per Girona, un dels aspectes que volem reforçar és la comunicació, perquè sigui bidireccional, permanent i transparent amb la ciutadania. La comunicació està avançant molt ràpid, els canals de comunicació estan avançant molt ràpid, hi ha notícies que no són certes i ens arriben per 5 canals diferents. Com lluitem amb això, com eduquem amb això, com arribem les polítiques que l'Ajuntament faci davant d'això. Per tant, crec que la Núria, que té aquesta expertesa i a més posaria molt en valor que és una persona molt serena, molt, extremadament serena, empàtica i amb molta solvència a nivell comunicatiu, ens pot ajudar també a reforçar tot això en aquests marcs de canvi comunicatiu que vivim com a societat. Endavant, Núria. Que somio. Bon dia a tothom, gràcies a tots per ser aquí, veig moltes cares conegudes. Efectivament, com deia la Gemma, la ràdio i la comunicació han estat essencials en la meva vida, però, esclar, sempre he estat al costat dels que feien les preguntes, no dels que donaven les respostes. Fa un any i mig la Gemma em va proposar formar part de l'equip del gabinet de la consellera de Recerca i Universitats. I això ha estat, francament, un punt d'inflexió en la meva vida, tant professional com personal. Com deia la Sílvia, a la Gemma no se li pot dir que no, i els que molts d'aquí la coneixeu sabeu perfectament que té una força absolutament imparable que t'arrossega, t'encomana i fa que tot sigui possible, almenys intentar-ho. Per què he dit que sí? Doncs per tot això, perquè l'he vista treballar de manera infatigable per allò que estima, la seva empatia, la seva generositat, la seva confiança, el seu rigor molt important i la seva capacitat de teixir aliances, de generar consensos, de seure en una taula gent amb ideologies molt diverses, però intentar trobar un punt en comú, i crec que això és el que necessita Girona. La Gemma és el que aportarà Girona i crec que serà la millor alcaldessa de la ciutat. Gràcies, Gemma, per deixar-me sumar en aquest equip. Sobretot perquè n'hi ha una d'alcaldessa. I amb el número 2, en Xavier Aldeguer, metge digestòleg. Amb en Xavier hem compartit el darrer any i mig en un projecte engrescador que era potenciar la transferència de coneixement, la innovació i la recerca a Catalunya. Ho vam fer des de la conselleria i em vaig sentir molt orgullosa quan ho va deixar tot per venir a la conselleria i em sento igualment orgullosa que hagis fet també aquest pas per integrar-te a l'Ajuntament de Girona. El doctor Aldeguer és una persona que ha creat oportunitats a la seva vida i una persona que crea oportunitats envers ell mateix a la seva vida i al seu entorn és una persona que pot crear oportunitats a la gent que l'acompanya. En Xavier és de Santa Eugènia, amb un pare que va ser mestre a l'escola pública de Taialà, el senyor Lluís, i que té una mare molt coneguda, que no li va dir fins ahir, perquè si no encara hagués corregut molt més.
I per tant, és un metge digestola que ha sigut cap de digestologia del Trueta, però més enllà d'això és una persona amb ment inquieta, que adora la cultura, adora les arts i que ha fet una aposta decidida també per millorar la recerca en aquest àmbit a la ciutat de Girona amb els reptes que tenim. Ell ha sabut crear aquestes oportunitats pròpies, de fet va ser un dels impulsors de l'empresa emergent biotecnològica que va fundar GoodGat i que estic absolutament segura que ajudarà que Girona sigui una ciutat d'oportunitats per connectar sectors, perquè Girona continuï sent una ciutat de referència i puguem sobretot pensar en gran. Crec que és una persona que sempre hem pensat en gran des del govern i pensem també en gran per Girona. Moltes gràcies. La Gemma em va dir sortiràs de la zona de confort, i realment jo, quan estic aquí avui, algú que està acostumat a donar xerrades mèdiques, us asseguro que estic neguitós. Dit això, Gemma, és veritat, vam poder treballar junts en la conselleria, vam teixir sinergies i tots dos ens vam adonar que treballàvem en la mateixa direcció, que era l'impuls del nostre país, en aquest cas en el món de la recerca, a les universitats, a la innovació, a un altre nivell. Per això, clar, quan et vas acostar, em dius, escolta, Xavier, que anem cap a l'alcaldia de Girona i crec que tens alguna cosa a portar a la llista i el teu tarannà. Vaja, no m'ho vaig haver de pensar gaire, honestament, no ho vaig haver de pensar gaire perquè tu i jo una mica compartim aquesta visió, i sabia que si tu estaves al davant d'un projecte d'aquest tipus valia la pena fer aquest pas, que potser per persones que han tingut una trajectòria més professional pot ser difícil de visualitzar en un moment determinat. I aquí estem, i de fet estic aquí perquè d'alguna manera vull fer convèncer els meus ciutadans que Girona està plena de talent, que és una ciutat que té la seva personalitat pròpia i que no tot ha de passar per Barcelona perquè passin coses. I està clar que això hem de poder-ho transmetre als nostres conciutadans i hem de poder-ho liderar. Us explicaré un petit secret que té la Gemma amb mi. Quan m'envia missatges així, diguem-ne, personals, des del principi de la conselleria, suposo que com que començava jo a posar en dubte alguna de les coses que es feien, com es feien i pensava que s'havien de fer diferents, em va començar a dir el dreamer, el somiador, no? I que per cert és un apel·latiu que em va encantar, vaig pensar, ja m'agrada. El que ella no sap és que, clar, ella és tan somiadora com jo. Somiem un país independent i lliure, és aquest país que tots somiem, i perquè també estem treballant, però a més perquè, d'alguna manera, tots dos ens rebel·lem quan ens diuen que les coses són així perquè sempre ho han estat. Som gent que, per tant, som capaços de dir, escolta, posem les coses en dubte, consensuem els nous camins i els tirem endavant. Per tant, en el fons, estem aquí perquè tots dos somiem una Girona diferent, que la volem tirar endavant, i jo li agraeixo molt que m'hagi deixat estar aquí al seu costat en aquest equip que vol portar aquest somni de Girona, fer-se realitat, i gràcies per deixar-me formar part d'aquest projecte i de tota aquesta gent. Endavant, Gemma, com considerem. Junts mirarem endavant i podrem fer realitat el que imagino. Doncs jo ara explicaré un altre secret, Xavier. En aquests darrers dies vam arribar a una conclusió ell i jo que segurament ara Girona ens necessita més. Ens necessita més Girona que Catalunya. I per tant, de manera molt ferma, tots dos fem aquest pas junts, que hem treballat moltes coses també per Girona, perquè sempre vam tenir el cor gironí i ens rebel·lem en que tot hagi de passar per Barcelona. Ens hi hem rebel·lat sempre, crec que el Junts demostra també això, i per tant estic segura, perquè ho sé, perquè ho hem treballat, que podrem explicar moltíssimes coses aviat, i a més és un metge humanista, que això és absolutament important. Per tant, i finalment la U, que això no és cap novetat, per mi feia molta il·lusió poder jugar amb equip, que cada una de les persones que m'acompanyen i aviam podrem anunciar la resta de la llista, poguessin ser presentats, poguessin explicar per què sumen en aquest projecte, perquè m'agrada molt treballar amb equip, no sempre haig de sortir jo,
no sempre els mitjans ha de ser la Gemma, sinó que aquí els lideratges moderns, els lideratges europeus, són aquells lideratges també que són compartits, que són cooperatius. En qualsevol país nord-europeu, això. Per tant, a mi m'agrada delegar i m'agrada que puguem ensenyar aquest equip. La veritat és que és un equip també de barri, ja ho sabeu, jo soc del Pont Major, de fet fa poc que encara he vingut d'allà, de l'òptica, i el taller del meu pare sempre va ser el meu centre d'operacions. El diumenge a la tarda ja pensàvem al dinar de casa quines eren les coses que del negoci familiar del dilluns, tots els que tenen negoci, els dissabtes i els diumenges, els dinars familiars, que si aquest no ha pagat, que si haig d'entregar això és la veritat d'una vida d'una família que té negoci i que també en tenim i també ens ocupa. I, per tant, aquest sentiment d'aquesta personalitat de Girona de molts barris, jo a vegades ho dic, vaig a Girona i molts de vosaltres també diuen soc de Sant Narcís o soc de Santa Eugènia, i aquí, escolteu, Santa Eugènia, Sant Narcís, Montilivi, Palau, Pont Major, Montjuïc, Barrivell, Eixample, Fontejau, la Devesa, Vista Alegre. Per tant, som gent de barri, que ens volem connectar a aquesta ciutat, que volem també arribar a les moltíssimes necessitats que, a més, els barris et demanen i que tots sempre volem prémer el botó del sí i poder-los dir que sí, però a vegades els recursos són limitats, però està molt bé poder treballar en xarxa, que és el més modern, creant teixits associatius forts, un comerç de proximitat. No tenim vida sense comerç, i això ho hem de treballar també sobretot amb els nanos més joves, amb els usos que facin a l'hora d'anar a comprar, i també aquesta diversificació d'espais d'oci, de lleure i de descans. Per tant, també aquest sentit de barri, de personalitat pròpia en relació a la planificació, a la mobilitat. També som una llista connectada amb diferents sectors i realitats de la ciutat de Girona, el mèdic, la salut mental, l'associacionisme, l'educació, l'esport, la cultura, l'economia, la música, la universitat, el sector alimentari, el tecnològic, l'administració, l'emprenedoria, la defensa dels drets civils i la llibertat de Catalunya. Connectats amb el dia a dia de la gent, i perquè compartim les preocupacions, i a vegades això que deia Lluís, a vegades no surt com voldríem, però explicar, ser honest, sabem que no tenim varetes màgiques, però ser honest està només important que comprometre's amb coses que potser saps que no podràs fer i explicar les dificultats. I això també és política moderna, poder explicar allò que t'agradaria poder fer, però que ara no ho pots fer, ho podràs fer endavant, o no tens partida pressupostària, o se t'ha endarrerit. I crec que aquesta també és la manera de gestionar bé. Crec que també és una llista amb molt talent, sobretot de persones. Mireu, aquest dimecres ens vam trobar i, clar, molts no es coneixien. Jo tenia la sensació que era allò, a les pel·lícules aquestes, quan hi ha gent que s'uneix i es van arribant de diferents llocs, i hi va haver una sensació que tots vam compartir de voluntat de treball, de molta sensibilitat de treballar junts, de molta connexió, i crec que aquesta llista està compromesa en treballar per la ciutat de Girona i millorar tot allò que sigui sempre possible, perquè sempre hi ha marge de millora. I també, abans d'acabar, també voldria donar les gràcies als regidors i regidores que també m'acompanyen, perquè tots ells sempre han tingut molta sensibilitat, he sentit i sentim el seu escalf, ens hauran també d'acompanyar a tots aquells projectes que nosaltres també voldrem tirar endavant. I per què ho dic això? Perquè també vull agrair aquí als familiars, als amics. Quan fas un pas, la gent de casa passa a estar en segon ordre. I quan fas un pas a la política, un que era alcalde de Valls em va dir que no el fas tu sol, sinó que el fa també la teva família amb tu. Per tant, també volíem fer un acte perquè, sobretot avui que hi ha molts familiars i molts amics de les persones que se sumen a aquesta llista, no només s'hi sumen ells, sinó que hi sumeu vos que esteu a darrere, perquè a vegades la gent no veu que no vas a una festa d'aniversari, no vas a un sopar de no sé on, els teus pares no et veuen no sé quants dies, estàs amb els amics i surts amb el telèfon perquè no sé què, i per tant jo volia fer aquest reconeixement als regidors i regidores, perquè aquests anys han estat molt complicats, no li desitges ni al teu pitjor adversari tenir el context polític, econòmic i social que hem tingut aquests darrers anys, i jo també volia aprofitar, abans de tancar aquest acte, per fer un reconeixement a la feina dels regidors, a l'alcaldessa, que treballem juntes perquè això segueixi anant bé, perquè, sobretot, mireu, si jo soc independentista, per defensar la llengua catalana també, i aquí a Girona ens hi haurem de posar també,
però sobretot és perquè crec que en un país lliure tindrem una ciutat millor per Catalunya i tindrem un país millor per Catalunya. I com que els independentistes estem compromesos amb el dia a dia de la gent, com deia la Marina, nosaltres treballarem pel dia a dia de la gent, continuarem treballant perquè quan es vegi el mapa de Catalunya el 28 de març, Junts per Catalunya hagi guanyat aquí a Girona, i també voldria donar les gràcies a totes les persones que fan que un acte com avui ens ajudin des de molts àmbits diferents a l'organització, perquè al final, i ho he dit al principi i amb això acabo, si vols anar lluny, vés acompanyat. I ara vaig molt ben acompanyada. Visca Girona i visca Catalunya Lliure! Junts mirarem endavant i podrem fer realitat el que imagino. Tots els que compartim orgull per la ciutat volem sentir de nou la plena llibertat, perquè ara és el moment de decidir el que vull. La vida del demà la comencem avui. Això és la Girona que estimo.